Últim embat de la Dana a les Terres de l'Ebre, que va descarregar amb intensitat en posta amb una acumulació de 70 litres per metre quadrat. Però la millora de les estacions de bombeig de pluvials ha evitat inundacions en punts com el Xiribecs i la zona esportiva. Aquests aiguats ens han ficat a prova i al setembre va caure una quantitat d'aigua molt important i ens vam fer veure que l'estació de bombeig que tenim aquí detrás no estava ben dimensionada, l'han modificat de forma extremadament urgent. Així s'ha viscut la traca final del temporal a l'Amposta. 20 quilòmetres més al sud, Ulldecona ha vist com les pluges intenses han tornat a portar aigua al pantà, que ja s'ha omplit a la meitat. Una imatge que feia molt de temps que no es veia. A nosaltres ens han portat bastantes bones notícies perquè l'embassament, que estava a zero de la seva capacitat, ha passat ja de la meitat. Hi ha ara mateix més de 6 hectòmetres cúbics envasats i, per tant, és una bona notícia per a nosaltres. Una part del nostre informatiu anirà dedicat a parlar dels efectes d'aquest temporal que, segons apunten totes les previsions, ja es podria donar per tancat. Però avui, quan és dimarts 5 de novembre, també els explicarem que Tortosa s'ha adherit al Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre en un ple que també ha aprovat la moció de la CUP per canviar el nom de l'espai Joan Moreira pels seus vincles amb el franquisme. Arribats aquí des de la CUP, qüestionem clarament si el folclorista Joan Moreira mereix tenir el privilegi de tenir dedicats al seu nom un espai cultural de la ciutat i també d'un carrer. L'empresa Kronospan plantarà a l'aldea 30.000 arbres a la Via Verda i la Torre de la Candela. Serà aquest cap de setmana i tindrà com a protagonistes els més petits. Una jornada didàctica i educativa de la importància de plantar un arbre, de com es planta un arbre correctament. Benvinguts i benvingudes a una nova edició de l'informatiu que comencem amb els efectes de la Dana. L'últim episodi es va viure aquesta nit a Amposta, on es va caure més de 20 litres en mitja hora. Però la millora de les estacions de bombeig de pluvials han evitat inundacions en punts com la zona esportiva o el Xiribecs. Últim embat de la Dana a les Terres de l'Ebre. Aquest dilluns la pluja va caure amb intensitat a Amposta, especialment a la nit, amb una acumulació de 71 litres per metre quadrat. L'alcalde d'Amposta, Dam Tomàs, ha destacat que la modificació de les estacions de bombeig de les aigües pluvials s'ha posat a prova amb èxit. Així s'ha pogut evitar que la zona de les instal·lacions esportives i dels xiribecs s'inundi com era habitual. Aquests aiguats ens han ficat a prova. I al setembre va caure una quantitat d'aigua molt important i ens vam fer veure que l'estació de bombeig que tenim aquí detrás no estava ben dimensionada. L'han modificat de forma extremadament urgent, vull dir, pràcticament en 3 setmanes ha estat modificada, i els aiguats d'estos dies, sobretot el d'ahir, han demostrat que esta nova manera d'actuar i de dimensionar-les ha funcionat. La forta pluja va inundar alguns carrers, però operaris municipals han treballat des de la mitjanit per evitar majors incidències. També barrancs, com el dels Núvols i l'Oriola, han baixat plens, per la qual cosa s'han tallat alguns camins propers, així com l'accés a la urbanització Favaret i puntualment també la Nacional 340, on s'hi ha acumulat terra. De fet, Tomàs ha reclamat al Ministeri i al Govern que actuïn als punts crítics on s'inunda l'N340 i la C12. Hem reclamat al Ministeri Foment per activa i per passiva els últims 10 anys que modifique el pas del barranc de Núvols per baix de la Nacional 340. Ens consta que ara s'ho estan plantejant. Lamentem que hagi hagut de passar tot el que ha passat perquè sigui així, però és un punt clau que no afecta només a Amposta, sinó que afecta a molta gent que passa per la Nacional 340. I jo crec que si analitzeu els aiguats dels últims 10 anys, us donareu compte que constantment la Nacional 340 està tallada, i després les obres que la Generalitat de Catalunya ha de fer de desguàs a la C12, a l'eix de l'Ebre. L'eix de l'Ebre, quan arriba al terme d'Amposta, desemboca tota l'aigua dins d'Amposta. Tomàs ha agraït a la Generalitat que inclogui la ciutat en la declaració de zona catastròfica perquè els danys en camí superaran el milió d'euros de despesa. He de
també fica en valor la constant preocupació tant de la consellera d'Interior, Núria Parlon, com del propi president de la Generalitat, Salvador Illa, que m'han trucat diverses vegades i s'han interessat per la situació, i també ens han comunicat que avui mateix s'aprovaria un decret declarant zona catastròfica i que Amposta ne formaria part de forma explícita d'aquest decret, perquè tenim molts de camins malmesos. Jo crec que superarem el 1 milió d'euros de mal en camins provocats per les barrancades. Des del divendres 25 d'octubre i fins dilluns 4 de novembre, Amposta ha registrat una acumulació de pluja superior al 250 litres per metre quadrat. I després d'aquesta dana, el govern català ha anunciat que actualitzarà el model de protecció civil de Catalunya per estar millor preparats davant els efectes del canvi climàtic. El president de la Generalitat, Salvador Illa, ha afirmat que el pla actual funciona bé, però que sempre hi ha marge de millora. Aquesta mesura s'aprovarà al Consell Executiu de dimarts, així com la revisió de totes les activitats, tant econòmiques com residencials, que es duguen a terme en zones inundables. I ja ha donat la dana per superada i s'ha mostrat satisfet del funcionament del protocol. He pogut constatar que tenim uns serveis de protecció civil que funcionen bé a Catalunya, però sempre hi ha un espai per actualitzar-nos, per posar-nos al dia i per aprendre del que hem viscut aquests dies. I, per tant, la consellera Parlon rebrà demà l'acord del govern d'actualitzar protocols, d'actualitzar legislació si convé, de posar al dia els serveis de protecció civil amb els recursos que convingui per estar el més ben preparats possibles per fer front a futures emergències com les que hem viscut aquests darrers dies. No? Encara sobre això, perquè el geòleg ebrenc Álvaro Arasa considera que s'han de millorar i reforçar els punts de controls i aforament dels rius i dels barrancs. Al mateix temps, establir uns protocols clars a l'hora d'informar la ciutadania de les emergències. En aquest sentit, Arasa també creu que s'ha de fer molta pedagogia per a sensibilitzar la gent de les catàstrofes a les quals estem exposats. Hem de començar a pensar en que si ja tenim pluviòmetres en telecontrol, és a dir, que tenim el moment en què està plovent, estem veient com va entrant l'aigua de pluja, hem de començar a posar també en telecontrol altres sistemes d'aforament que no estan ara posats, no? I fer-los-hi cas. És a dir, si no tenim aquests protocols en noms i cognoms de qui ha de fer això i com s'ha de fer i quan s'ha de fer, és evident que llavors el desmadre és total. No? Vull dir, llavors ha d'haver una coordinació brutal en aquest tema i a part d'aquesta coordinació ha de ser una prevenció total. És a dir, hem de tindre tot això ben assajat i posat al dia contínuament. Crec que hem de canviar moltíssimes coses. La gent de peu no està preparada, no estem preparats. No? I en el moment de la veritat, quan t'arriba una ola de 2 metres d'aigua, què fas? No? Com a mínim pujar aigües amunt, no? Vull dir, és el que aigües amunt vol dir escales amunt, no? Però no són tot males notícies. El temporal ha donat un respir a Ulldecona, un dels municipis ebrencs més castigats per la sequera. De fet, el pantà s'ha tornat a omplir a la meitat de la seva capacitat total. Una imatge que feia anys que no es veia. D'esta imatge a esta han passat poc més de 2 mesos i un temporal que ha caigut amb força a la tinença de Benifassà i a l'interior de Castelló. El pantà d'Ulldecona s'ha tornat a omplir després d'un any de sequera màxima. En pocs dies ha registrat gairebé 6 hectòmetres cúbics, la meitat de la seva capacitat total. Estàvem fa just una setmana gestionant una situació d'emergència per sequera i estem ara gestionant, en aquest cas, una postemergència per inundacions i per algunes afectacions per part de la dana, que per sort no han sigut greus. Al contrari, a nosaltres ens han portat bastantes bones notícies perquè l'embassament, que estava a zero de la seva capacitat, ha passat ja de la meitat. Hi ha ara mateix més de 6 hectòmetres cúbics envasats i, per tant, és una bona notícia per a nosaltres. De fet, Ulldecona arrossegava un greu episodi de sequera que va obligar a construir pous d'emergència per garantir el subministrament d'aigua per al consum humà, però també per a usos agrícoles, ramaders i industrials. A banda, l'Ajuntament també ha hagut d'afrontar l'acumulació de nitrats en l'aigua, dos problemes que s'han solucionat amb este últim temporal.
Fa una setmana teníem en funcionament els pous d'emergència per sequera, que ara al llarg dels propers dies ja separaran, i després tenim un altre problema, que és l'alt índex de nitrats als pous d'Ulldecona, que ens obliguen a, en aquest cas, passar tota l'aigua que traiem dels pous per una planta d'osmosi. Segurament al llarg dels propers dies també notarem un canvi en esta tendència, perquè evidentment uns aiguats d'aquestes característiques el que fa és no només omplir l'embassament, sinó també regenerar tots els aqüífers que ho necessitàvem de manera urgent. Tot i això, Núria Ventura ha remarcat que l'Ajuntament continuarà treballant per poder donar resposta als dos escenaris. D'una banda, mesures per lluitar contra la falta d'aigua, però, de l'altra, també infraestructures que suporten els efectes d'un temporal. Més temes d'actualitat, perquè el ple de l'Ajuntament de Tortosa va aprovar este dilluns per unanimitat la seva adhesió al Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre. Un tràmit que ha de permetre que Tortosa pugui difondre millor els espais i els fets històrics de la Guerra Civil. Tot plegat en un ple en què va tirar endavant la moció de la CUP que demanava canviar el nom del passeig i de l'espai Joan Moreira pels seus vincles amb el franquisme i per haver signat una declaració contra Sebastià Campos Terrer, periodista afusellat el 1939. I arribats aquí des de la CUP, qüestionem clarament si el folclorista Joan Moreira mereix tenir el privilegi de tenir dedicats al seu nom un espai cultural de la ciutat i també d'un carrer. I més després de sortir a la llum de les investigacions del periodista Gustau Moreno, que recentment s'han fet públiques. Avui som coneixedors de l'important paper que va jugar Joan Moreira en la detenció, judici militar i posterior assassinat del periodista Sebastià Campos Terrer el juliol de 1939. Moreira, secretari personal del cacic Joaquim Bau, va ser una de les persones que va testificar en contra de Terrer en el seu judici, acusant-lo textualment d'un element peligrosíssimo per su ínfima extracció moral, capaç de tota venalitat i de tota traïció, a més d'acusar-lo de ser l'autor de l'assalt del centre tradicionalista i l'empremta periòdic catòlic Correo de Tortosa. Junts per Tortosa va votar en contra de la moció de la CUP. El regidor Domingo Tomàs va voler defensar el llegat de Moreira com a figura clau en la cultura i el folklore tortosí. Posats ja a fer aquest escarni públic en la figura de Joan Moreira, també haguéssim pogut dir quin camí seguirà l'onano que també té aquesta figura del folklorista tortosí a la ciutat, perquè no sé si el cremaran, si el destrossaran o quin camí seguirà. És evident que surt a rebuf d'un treball d'investigació, un treball de recerca on hi ha un seguit de fets relatats i interpretats per l'autor, on la figura de Joan Moreira apareix en diferents moments. Treure de context la persona de Joan Moreira és el que avui ens ha portat en aquesta moció. De Joan Moreira nosaltres només podem dir que avui per avui és una figura clau pel que fa al manteniment dels nostres costums i tradicions en l'àmbit de la cultura popular. Però la moció dels cupaires va ser aprovada amb els vots del govern municipal de Movem Tortosa, PSC i Esquerra. La regidora de Cultura i Memòria Democràtica, Mar Lleixa, va confirmar que, en realitat, el govern anterior no havia batejat oficialment l'espai Joan Moreira amb el nom del folclorista. No s'ha localitzat cap expedient iniciat per part de l'Ajuntament per posar nom a l'antiga fàbrica Samo. De fet, a la Junta de Govern local del 12 de desembre del 22, on es va aprovar el projecte i legalització de temps per cures, es refereix a l'espai com a edifici Samo. No hi ha cap rastre d'aprovació d'un nou nom ni a la Comissió de Governació, ni a la Junta de Govern, ni al Ple, que és on s'hauria d'haver aprovat. És un edifici, així, sembla ser oficialment sense nom, tot i que el 29 de desembre del 22, al començar les obres, es va anunciar que es batejava amb el nom d'Espai Joan Moreira, un espai que es va presentar amb presses poc abans de les eleccions com una obra acabada. Algú deu ser responsable d'este fet, així com de retolar la façana de l'edifici com Espai Moreira i d'encarregar la cartelleria per a l'interior amb el mateix nom. Tant la portaveu d'Esquerra com el portaveu de Movem Tortosa PSC, Víctor Grau, van anunciar que la Comissió Municipal de Nomenclàtor buscarà un altre nom per a l'hotel d'entitats de Quatre Camins. Proposem la creació d'una comissió amb participació política de tots els grups amb representació al consistori, així com un comitè d'expertes i experts que ens permetin validar les propostes que puguin sorgir, així com establir una revisió dels nomenclàtors existents. En el mateix ple, també es va aprovar, amb l'únic vot en contra de la CUP, la moció de Junts per Tortosa que demanava més punts de recàrrega de vehicles elèctrics als barris de la ciutat i als pobles del Reguers i Vinallop.
I Cambredo serà el primer poble de Tortosa en implementar el sistema de recollida de brossa porta a porta. Un nou model que vol servir per reciclar més i a la vegada reduir els costos d'aquest servei que per llei ha de repercutir sobre la ciutadania. A partir del 13 de novembre, els veïns i veïnes de Cambredó llançaran la brossa en aquests contenidors i davant de la porta de casa. I és que el poble serà el primer de Tortosa en implementar el sistema de recollida selectiva porta a porta. El president de l'MD, Damià Grau, ha destacat que aquest nou format permetrà tenir un poble més endreçat. És un repte com a poble, no? Volem un poble més endreçat, volem un poble net, volem un poble, diem-li que... és aquella imatge que nosaltres tenim al cap de com volem tindre els nostres carrers i clar, per això necessitem la complicitat de la ciutadania. Amb aquest sistema, la ciutadania de Cambredó pagarà un 10% menys de la taxa d'escombraries, un tribut que en els últims anys s'ha vist incrementat perquè la llei obliga a repercutir el cost del servei en la mateixa ciutadania. En aquest sentit, l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ha defensat aquesta nova mesura que servirà per reciclar més, però també pagar menys. La llei ens està obligant ara a repercutir el cost a la ciutadania i per tant el que hem de fer si volem reduir el cost és mesures per a reciclar més i d'aquesta manera ens penalitzarà menys a nivell econòmic per part de les directives europees. Des d'Acciona, empresa encarregada de la gestió de les escombraries, s'han mostrat esperançats en ampliar el porta a porta a la resta de pobles i barris de la ciutat. Amb el qual esperem que aquesta prova pilot sigui el primer pas per poder extendre a altres zones de Tortosa, on agafem ja un volum de població més significatiu i que això ajudi a que el percentatge general de tot Tortosa arribi a complir els percentatges que ens marca la Unió Europea. Tortosa només recicla el 35% del total de la brossa que genera, un percentatge força inferior a la mitjana catalana. I Kronospan plantarà a l'Aldea 30.000 arbres a la Via Verda i a la Torre de la Candela. Serà aquest divendres i dissabte amb una primera jornada que comptarà amb els escolars de l'Aldea i una segona que estarà oberta a tota la ciutadania de les Terres de l'Ebre. Fins a 30.000 és el nombre d'arbres que Kronospan preveu plantar a l'Aldea aquest proper divendres i dissabte 8 i 9 de novembre. El responsable de la Fundació Kronospan a Tortosa, Joan Galla, explica que la primera de les plantades es realitzarà amb la participació d'alumnes de les escoles de l'Aldea que plantaran fins a 350 arbres a la Via Verda en una jornada que vol ser didàctica i educativa. Una jornada didàctica i educativa de la importància de plantar un arbre, de com es planta un arbre correctament i al mateix temps tindran aquest, diguéssim, aquest valor afegit en l'acte que l'acte que faran de plantar un arbre tindrà un impacte positiu per a la seva població. Ja dissabte la plantada es trasllada a la Torre de la Candela a partir de les 9 i fins a la 1 del migdia. Una jornada oberta a tota la ciutadania que vol transformar aquest espai del municipi i que finalitzarà amb un dinar al pavelló poliesportiu de l'Aldea. El que generaran serà la transformació d'uns espais que requerien d'aquesta aportació d'arbres per a tenir un impacte positiu en la biodiversitat i per a tenir un impacte positiu en la creació d'espais de lleure i espais per a que els veïns de l'Aldea i tots els ciutadans de Terres de l'Ebre ho puguin disfrutar. L'alcalde de l'Aldea, Javier Royo, ha celebrat que Kronospan hagi escollit el municipi per celebrar aquestes primeres plantades al territori. Sí que voldríem mostrar la nostra satisfacció per aquest primer acte que farà la Fundació Kronospan de la gran plantada d'arbres que sigui el primer municipi que es fa de les Terres de l'Ebre i us fa una mica perquè com a Ajuntament sempre busquem la col·laboració pública o privada, en aquest cas ha sigut en la Fundació Kronospan, coneixedors de que hi havia la possibilitat, doncs en seguida ens vam ficar en contactes amb el Joan per a poder fer aquesta acció. La veritat que molt contents. Per la jornada de dissabte s'habilitaran busos i llançadora gratuïts des del pavelló poliesportiu. Obrim ara plana cultural per explicar-los que la cistelleria del Mas de Barberans i la Duganda tenen més coses en comú de les que en un primer moment podria semblar. I així ho demostra la nova exposició temporal del Museu de la Pauma, que ha reunit més d'un centenar de peces.
Iates emparentades. Així s'anomena la nova exposició temporal del Museu de la Palma al Mas de Barberans, que explora les connexions de l'artesania local i la cistelleria ugandesa. A l'exposició s'hi troben més d'un centenar de peces provenents de l'artesania ugandesa i que formen part de la col·lecció privada de Jet Melgren, comissària d'aquesta exposició, i la seva parella. El foco en esta exposición es la hoja de palma y la técnica está muy parecido y el material también. Hay diferentes tipos de palma, pero en total es más o menos la misma. Pero hay más de 50 tribus en Uganda y ellos trabajan en su manera mismo. La seva tasca va consistir a buscar cistellers autòctons que dominessin l'ofici per ensenyar-lo a la població local, sempre respectant la tradició ugandesa i els materials locals, així com reconèixer els artesans que les van elaborar. El foco d'aquesta exposició és mostrar com la artesania és global per fer una connexió entre el trabajo de hoja de palma y en este caso es entre Mediterráneo y África y Cataluña y Uganda. Entre les peces exposades també s'hi pot trobar una selecció d'utensilis que formen part de la vida quotidiana de la població ugandesa, així com una part dedicada als patrons de les iates i una altra centrada en la gran diversitat de materials. En esta exposición está en diferentes grupos y este grupo está sobre las cestas. Aquí tenemos los alfombras. Estos dos son de Nubias, al norte de Uganda, y son de palma también. Iates emparentades ya es pot visitar fins a finals d'octubre de 2025. De tradicions els continuem parlant, en aquesta ocasió dels forts de ginebre de Riba-roja d'Ebre, uns elements que s'han convertit en part fonamental del patrimoni històric local. Riba-roja d'Ebre continua apostant per la recuperació del patrimoni històric del municipi a la Festa de l'Oli de Ginebre. L'associació Amics de Riba-roja han dissenyat un complet programa d'activitats, com ara conferències, tallers, exposicions d'art, una fira d'artesania, així com la inauguració d'un nou forn d'oli de ginebre molt important per a la localitat. Això és una reproducció exacta de com funciona. Llavors, pues, hem recuperat un ofici que estava perdut, pues ara es fa exactament en el mateix sistema que es feia en aquell temps, que és la destil·lació en sec, ¿vale? I ho fem mostrant-ho al públic, que també és important, no?, perquè hi hagi difusió. Els forns d'oli de ginebre de Riba-roja són part fonamental del patrimoni històric local. Aquestes construccions s'utilitzaven per a destil·lar l'oli amb finalitats terapèutiques i formen part de la història industrial de la Ribera d'Ebre. Una protoindústria que va ser molt important al terme municipal, a Riba-roja d'Ebre, fa aproximadament un segle, amb la qual doncs, destil·lava una saba de càdec, del que coneixem aquí com a ginebre. Qualsevol activitat cultural i valorització del patrimoni és positiu per al nostre municipi. Enguany, i com a novetat, la festa també ha comptat amb la presentació d'un documental centrat en la importància dels forns d'oli de ginebre al municipi, a càrrec del Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. Toros del Delta, del ramader Pedro Fumador, s'ha convertit en la primera ramaderia en formar part de la Real Unió de Criadores de Toros de Lídia. Aquesta nova branca de l'empresa familiar vol que bous criats al Delta puguin participar d'espectacles taurins arreu d'Espanya. Bous nascuts i criats al Delta de l'Ebre que puguin arribar a un encierro dels Sanfermines. Aquest és l'objectiu que s'ha marcat el ramader ebrenc Pedro Fumador. El també conegut com Lo Charnego ha presentat la ramaderia Toros del Delta amb bous braus que puguin participar en diferents espectacles taurins. Primer vull començar en festivals, a poc fer les coses ben fetes, després anar a poc debutant novillos i el dia que pugui novillar despicades ja pugui arribar a corregudes sense empresa. El dia de demà, mira que diu el 7 de juliol, Toros del Delta. Un granet de Sant Fermín, veure un granet nostre del Delta. Pues, Toros del Delta, Sant Fermín, Sevilla, són puestos que no arribes, però el sentiment, la il·lusió fa que sobrevisquis en esta professió tan difícil aquí a Terres de l'Ebre.
Pedro Fumado és la tercera generació d'una família dedicada a la cria de bous al Delta de l'Ebre. Per això va tenir clar que aquesta nova branca de negoci havia de portar per nom Toros del Delta. Per reivindicar una mica la història ganadera a Terres de l'Ebre i una mica el sentiment que tenim aquí els aficionats i un poc per sentir-me autoidentificat al resto d'Espanya. Per dir, el Delta també amb bous, en ganaderies, existim. És un punt de supervivència molt difícil, però existim, que és molt. Una manera de reivindicar els orígens de la seva família ramadera a la vegada que de situar el Delta de l'Ebre al mapa de la cria dels bous de Lídia. Benvinguts i benvingudes a la nova temporada de Via Verda. Enguany, malauradament, no podrem comptar... Els expliquem ara que la programació de Canal 21 Ebre i Delta.cat està d'estrena. Els creadors de continguts Albert Pagà, conegut a les xarxes Converti, i Josep Moya, conegut com MP, estrenen la segona temporada del podcast Via Verda, un programa on entrevistaran persones destacades de les Terres de l'Ebre i tractaran temes d'actualitat amb un estil propi i amb l'humor que els caracteritza. Aquesta segona temporada arriba amb nou plató, més càmeres, noves seccions i més programes. El primer s'estrena aquest dimarts a les 10:30 de la nit i tindrà com a convidat a Sergi Pinyol, restaurador de les dunes de Deltebre. Jo diria... Jefe. No, una enfermedad. Mala. Recuperem els esports després d'un cap de setmana aturat per la Dana. Si no hi ha cap imprevist, l'embol Amposta es veurà les cares en la propera jornada amb el Llevant, un encontre on les ampostines buscaran la primera victòria en Lliga. L'embol Amposta està preparant esta setmana el partit a la pista del Llevant, 8è classificat en 6 punts. Les ampostines encara no han puntuat després de 6 derrotes i un partit ajornat davant el Palau Tordera i confien en fer-ho aquesta jornada davant un equip que destaca per la seva fortalesa física, com explica Joan Curto, entrenador del conjunt del Montsià. Un equip amb jugadors molt corpulents i físicament fortes i bueno, elles defensen una defensa 5-1 on també els segons pugen bastant i pressionen bastant amunt. La jugadora avançada és molt corpulent, el que fa que tapa molt línies de passe i dificulta la circulació de pilota, però bueno, nosaltres tenim sistemes per atacar aquestes defenses i intentarem fer-ho el millor possible. Joan destaca que el joc de l'Amposta està creixent i espera sumar els primers punts. Tenim moltes ganes de jugar al partit, ja que portem una línia creixent en el joc i creiem que tard o d'hora arribarà la puntuació i bueno, per què no? És de fin de setmana i per què no a casa del Llevant? I és, al final depèn de nosaltres i com nosaltres estem a pista i al final nosaltres donar-ho tot i treure els punts. La propera setmana l'embol Amposta rebrà el Sant Quirze. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment ara per la previsió meteorològica. Albert, la pregunta que ens fem tots. Podem donar ja esta dana, este temporal per acabat? Pel que fa en este, ja està acabat. Veurem en els pròxims dies perquè sembla que la setmana que ve podríem tornar a tindre un nou episodi de precipitacions. Però vaja, en principi, la dana que arrastrem des del divendres de la setmana passada, no, de l'anterior, ja hauria acabat i, per tant, és moment de fer balanç. Un balanç de la pluja. Hem anat recomptant durant aquests dies quan ha caigut, quanta pluja ha precipitat i aquest seria el rànquing, el top 4. Destacant el Parc Natural dels Ports, 446,8, quasi 447 litres per metre quadrat, 310 al Mas de Barberans, 303 a Vall de Roures i 302 a Fredes. Per tant, municipis de les Terres de l'Ebre, també Matarranya i interior del Maestrat, importants estos 302 perquè això han fet les imatges que hem vist durant aquest informatiu. S'ha anat omplint l'embassament d'Ull de Cona i, per tant, ja està més o menys a la meitat. I bé, en definitiva, això són bones notícies. A diferència d'altres llocs, aquí hem de parlar de que l'aigua ha plogut bé durant esta setmana llarga. I si ho
ampliem el conjunt de les Terres de l'Ebre en el mapa global, en totes les dades que hi ha disponibles durant tota aquesta sèrie, doncs bé, tenim aquestes altres dades importants, 310 en el cas del Mas de Barberans, 275 a l'Aldea, 261 a Amposta, 260 a la Sénia, 251 al Perelló, per tant, dades molt importants, 222 a Horta de Sant Joan, on menys ha plogut ha sigut a l'extrem nord de la Terra Alta i Ribera d'Ebre, en 96,5 en el cas de la Pobla de Massaluca o 76,5 en el cas del Pantà de Riba-roja. Unes pluges que ens han deixat, avui hi ha imatges més agradables, tranquil·litat, en este cas al Perelló, en aquestes imatges de Maria del Mar i Isar, alguns núvols en la jornada d'avui. També veurem dos espais naturals. El primer és el barranc de la Galera, això és el massís dels Ports, ja l'aigua ja no baixa tèrbola, ja baixa neta, per tant podríem especular que estan sortint les fonts. I de l'altra, aquí a la Mola Cima, al Montsià, en esta imatge d'esta cascada que cau, bé, en definitiva una pluja que serà bona, sense cap mena de dubtes, almenys també pels aqüífers. Imatges avui en un dia nuvolós, però on hem vist a estones el sol, i unes temperatures que màximes de 24 graus a l'Aldea, 23,5 a Vinebre, 20,5 a Batea o 18 al Parc Natural dels Ports. Per la nit, mínimes entre 9 i 16 graus. Previsió per als pròxims dies. En el mapa veurem com en principi la tarda serà bastant tranquil·la, però per demà podrien tornar les precipitacions, una miqueta d'incidència de vent de gregal, però sobretot se quedarien estancades al centre i nord de Catalunya per un embossament d'aire fred que es despenjaria més petit, no arribaria a ser una dana, però que causaria inestabilitat en tot el sector del centre i del nord de Catalunya. Nosaltres ens quedaríem una miqueta al marge, però podríem tindre durant esta setmana també alguns ruixats, ja n'anirem parlant. De moment, el mapa de símbols previst per a demà, indiquem estos ruixats que podrien ser intermitents al llarg de la jornada, però més possibles a la tarda, a la costa del Montsià i del Baix Ebre, on també hi ha activat avisos grocs del Servei Meteorològic de Catalunya per aquesta pluja que podria afectar aquesta zona del litoral ebrenc. A l'interior, ambient mig ennuvolat durant tota la jornada, vents que bufarien de gregal, de caràcter fluix, amb cops moderats en marejol. Temperatures que per demà aniran a la baixa, situant-se les mínimes en uns valors entre els 11 i els 13 graus, màximes que s'enfilarien a 20 graus en el cas de Tortosa o Godall, i entre 16 i 19 a la resta. I l'abans de previsió, pel que fa a la ciutat d'Amposta, setmana irregular, en este temps mig ennuvolat, temperatures que es mantindrien, si fa no fa, en uns valors semblants, entre 13 i 18-19 graus de màxima. La inestabilitat, per tant, continua, sí que deixem enrere aquestes pluges tan intenses. Exacte. Albert, gràcies i fins demà. Fins demà. Nosaltres avui acabem al Palau de les Belles Arts de la Ciutat de Mèxic. I es preguntaran per què. Perquè part de la decoració va passar per les mans del tortosí Agustí Querol i ara l'Acadèmia Espanyola de les Arts Escèniques ha reconegut aquest espai i la seva programació. Amb aquesta peça crònica del company Quim Domingo acabem. Res més. Gràcies i fins demà. L'Acadèmia Espanyola de les Arts Escèniques ha concedit una medalla d'or al Palau de Belles Arts de Ciutat de Mèxic aquest passat dilluns 4 de novembre en un acte celebrat a Valladolid. L'edifici és obra de l'arquitecte francès Adamo Boari, qui li va encarregar part de la decoració principal a l'escultor tortosí Agustí Querol. L'obra va ser impulsada durant el mandat de Porfirio Díaz. Es va començar a edificar en 1904. La idea era construir un teatre nacional on cada element estigués pensat i cuidat al detall. La façana i l'interior havia d'estar carregada de simbolisme cultural i mitologia que representés les primeres obres dramatitzades gregues. Querol va crear quatre enormes pegassos de bronze i és que Boari va quedar meravellat amb la decoració de la Glòria i els Pegassos de 1905 realitzada per Tortosí a l'edifici del Palau de Foment de Madrid, actual seu del Ministeri d'Agricultura. Els Pegassos simbolitzen els genets del drama i la lírica en el seu ascens cap al Parnàs, una muntanya grega que fa referència al cel mitològic.
Les quatre peces inicialment van estar situades al sostre coronant el palau, en 1912, però la construcció es va veure truncada per la Revolució Mexicana fins a 1920. Per por que s'ensorrés l'estructura, es van traslladar per breu temps a la plaça de la Constitució en 1921, actual Zócalo Capitalino, davant del Palau Nacional, durant 7 anys. Després van caure en l'oblit. No va ser fins l'any 1929 que es van reprendre les obres i van tornar al seu lloc original. Aquesta vegada van ser col·locats a sobre d'un pedestal de pedra a la plaça de l'edifici, just al costat de l'Alameda Central fins avui dia. Agustí Querol no va veure l'obra acabada ni tampoc com les seves peces travessarien l'oceà Atlàntic fins al continent americà. Les seves mans van enllestir els Pegasus l'any 1906 i en 1909 va traspassar. Les quatre figures van arribar en vaixell al port de Veracruz en 1911. El Palau de Belles Arts de Mèxic es va inaugurar en 1934, sent un dels edificis neoclàssics més importants fora del continent europeu.